creació de la Fundació Pere Tarrés aposta per una formació que generi canvis. És a dir, per una formació que sigui capaç de que els aprenentatges que s'assoleixen es pugui transferir al lloc de treball i també per això generi impacte dins de les entitats. Hi ha estudis recents internacionals que ens diuen que només el 30% de la formació s'aplica en el lloc de treball. Per això nosaltres apostem per una metodologia pròpia que sobretot permet detectar barreres i potenciadors de la transferència i apostem i treballem per acompanyar les entitats i fer possible que aquesta formació generi canvis. L'objectiu de la transferència és fer les formacions més eficients. Això vol dir que els nous coneixements que s'han adquirit a les formacions s'apliquen i per tant es generen canvis i millores en les persones, en el seu nivell competencial i en els entorns professionals. Per fer això possible, s'ha d'entendre la transferència com una proposta transversal a tot el procés formatiu, que comença des de l'inici de la detecció de les necessitats formatives, després sobre això es fa el disseny de l'acció formativa, sempre basat en objectius i en indicadors d'impacte, i s'implementa mitjançant metodologies actives. S'ha de fer una avaluació constant de tota la transferència, més enllà de l'acció formativa, que és quan s'apliquen els nous coneixements. Després, per fer l'avaluació de la transferència, tenim dues fases. En una primera fase fem la mesura de la transferència, mitjançant un instrument que ens permet veure quin és el grau d'aplicabilitat d'aquests aprenentatges. I segona fase, per poder afavorir la transferència, treballem la matriu de transferència, que consisteix en identificar els aprenentatges i els elements que poden impactar en aquesta implementació, i en una segona fase, doncs una planificació de les accions que ens permetran aplicar aquests nous aprenentatges. El que és clau durant tot el procés de la transferència és el seguiment que es fa. I precisament en formacions estratègiques el que fem és programar al cap de 3 mesos una sessió per poder fer mitjançant una sessió de coaching grupal com es fa tot aquest seguiment i reforçar l'aplicació dels nous coneixements. El tercer sector social es caracteritza per ser un sector amb manca de recursos i més ara actualment amb la crisi socioeconòmica que estem vivint. Per això la formació hauria de ser una eina estratègica per al nostre sector. Hi ha un estudi recent, molt rellevant, que ens indica el següent. Si som capaços d'incorporar durant tot el procés formatiu eines que millorin la transferència, fa que l'impacte del rendiment en les persones i a les organitzacions s'incrementi més del 186%. I aquesta és la nostra aposta, és cap a on hem d'anar, i més en el nostre tercer sector social. Per això, el nostre centre de formació, des de i amb el tercer sector social, ens posem a disposició per ajudar les entitats en tot aquest camí i repte formatiu.